L'entrada de la temuda Silella fastidiosa a la província d'Alacant del passat 2017 feia de les comarques del Comtat i la Marina Alta la porta d'entrada de la bactèria a la península Ibèrica. El tema és alarmant perquè no hi ha cap antecedent de com s'ha de lluitar contra una espècie que mata arbres llenyosos, com l'olivera o l'ametler, molt nombrosos a les comarques de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla. No obstant, el protocol establert des de Brussel·les únicament contempla l'erradicació d'exemplars en un radi de l'arbre infectat que amenaça amb destruir els cultius de secà existents a l'interior alacantí. Durant els darrers mesos, els afectats per la Silella, de la que ja s'han detectat focus a Fageca, Famorca i Balones, en el Comtat, han dut a terme peticions al Consell i inclús s'han manifestat per a reivindicar canvis en el mètode de lluita contra la bactèria. L'erradicació que proposen les administracions pot acabar amb centenars d'exemplars sans, deixant sense mètode de vida a desenes d'agricultors de l'interior alacantí i fulminant l'economia de les poblacions afectades, segons defenen. És per això pel que tant la plataforma d'afectats com el sindicat agrari Asaja recorreran als jutjats els mètodes de lluita contra la Silella. De fet, les dues organitzacions proposen alternatives a aquest tractament que passen primerament per conèixer els resultats de les més de 7.000 proves fetes per la Generalitat i de les quals encara no es coneixen els resultats. A dia d'avui, Europa únicament ajuda econòmicament en la lluita contra la Silella si els exemplars arboris són eliminats, fet que es pretén canviar pel mètode de contenció. Així mateix, els agricultors també pensen acudir al síndic de greuges per a denunciar el que consideren injustícies arran dels tractaments agressius contra la bactèria. Els agricultors aposten decididament per estudiar altres mètodes, algú compte de que ni tan sols l'erradicació d'arbres garanteix l'eliminació del cuc ni les compensacions econòmiques són suficients per a subsistir, denuncien.